Jo el primer que faig quan tallo una pilota o la recupero, quan me la donen a mi, és buscar-lo, i no sol jo, sinó tot l'equip. Que li pots donar qualsevol tipus de pilota, que ell sempre la mantindrà en el nostre poder, sempre intentarà jugar-la de manera, amb un criteri sempre ideal, ¿no? Es un referente, es un líder y bueno, siempre ha sido así. Encara que tingui un defensa a sobre, saps que si li dones la pilota inventarà qualsevol cosa, jugarà fàcil, jugarà bé. Sap sempre el que té que fer, si té que donar una pilota en profunditat, si té que tranquil·litzar el joc. I és el jugador perfecte pel Barça. Per nosaltres és un seguro de vida. Això no es compra ni es ven. Això, evidentment, no es millora. Això el Xavi ho ha tingut des de que va néixer, des de que va començar a jugar a futbol. Era una època molt complicada, perquè jo tot just estava començant i amb el meu pare que vam viatjar amb els dos cap a Barcelona, em sentia malament. Jo em sentia que quan em deien inclús de vas entrenar con el primer equipo, ostres, la sensació d'angoixa, no? De que no és el meu lloc. Jo tenia 17-18 anys i pràcticament no tens aquella maduresa o aquesta confiança total, no? Llavors amb l'entrenador que hi havia, amb una exigència als entrenaments, que si fallaves un pas era com un examen. Tot allò va ser molt difícil per mi, molt. Has de ser molt dur mentalment. I a part també la comparació amb el Pep, jo em vaig sentir com un intrus. De dir, hòstia, aquest nano que ve aquí a treure el lloc al Pep, quan jo volia tot el contrari, em volia associar amb el Pep. El meu joc és així, el meu tarannà ja és així, m'agrada associar-me amb tothom. La família ja som així, però és que la meva essència és així. Vull associar-me amb aquest, amb l'altre, ser còmplice de tots, no? I em van enfrontar amb el Pep, vaig tenir aquesta desgràcia, no? Del començament molt difícil per mi, moltíssim. No ens esperàvem. No ens esperàvem. I a més ja va sobtar perquè ens va dir us vull 10 minuts, us vull 9 minuts, em sembla que va dir. 8 o 9 minuts. ¿Qué vestuario es? El visitante. ¿El visitante? No, el 4. Pensava, no? Ens farà una xarra final o no ens esperàvem un vídeo, no? Vam muntar, de seguida vam tornar a l'escalfament i ja estava muntat a la pantalla.
després d'aquest vídeo és que no es podia perdre el partit. Vull dir, estàvem obligats a guanyar. I surts amb un plus de motivació, i penso que aquí la va clavar, en el sentit de que tothom ens va arribar a molt, no? La música, tot és especial, el record és fantàstic de tot allò. Pràcticament va estar quasi 2 anys que jo l'acompanyava cada dia. Vam anar junts cada matí a l'estadi. Cada matí a l'època del Bengal. I, bueno, clar, jo allà vaig començar a viure tot aquest món. Era una època difícil, eh? Sí. Ti do questa notizia in conclusione. Notizia è l'anagramma del mio nome, vedi? E so che serve tempo, non lo nego. Jo no volia ser comparat amb ningú, i menys amb el Pep Guardiola. Vull dir, és com si ara puja un jugador i es compara amb el Messi, no? O es compara amb l'Iniesta o amb mi. O sigui, un futbolista que ara està pujant, que es compara amb un futbolista que està marcant diferències al primer equip i que és el Luka Insigne i el capità del Barça. Vull dir, i jo em vaig trobar que no entenia res, perquè jo volia anar pujant a poc, anar jugant aquests partits que el Bengal em donava aquesta oportunitat, però m'hi vaig trobar enmig d'una marea que jo no entenia res. Geometria degli angoli nascosti nostri, e adesso ripenso a quella foto insieme, decido che non ti avrei mai perduta perché ti volevo troppo. A mi m'ha fet molt fort tot plegat, tot. I agraeixo que també m'hagin associat sempre amb la figura del Pep, cuidado. I el Pep sempre m'ha ajudat en tot, vull dir, és que no li puc retreure res al Pep, al contrari, agrair-li tot, sempre. Sempre m'ha ajudat, sempre ha estat allà, sempre ha tingut un consell per mi, i ara, a part, com a entrenador m'ha donat un pes específic dins del grup, que només el Luis Aragonès amb el Luis Aragonès només amb ell m'he sentit així. Della fisica normale, geometria degli angoli nascosti nostri, e adesso ripenso a quella foto insieme, decido che non ti avrei mai perduta perché ti volevo troppo. Mi mancano i colpi al cuore, quel poco tanto di dolore, quell'attitudine di chi ricorda tutto ma se guardo lo vedo, il mondo va veloce, tu vai indietro, se cerchi mi vedi. Ara si hi ha un debat de coses així, ja dius, ja t'ho agafes com digues, ja sabem de què va tota la història, tot el negoci i tot el muntatge, no? Llavors no, crees una miqueta, vas amb més mala llet, hòstia, què ha passat aquí, per què comparen amb això, per què critiquen si no he de fer res? Va servir d'experiència pel futur. Sabia el que volia i, ha acabat aquí, carrera al Barça, però, clar, si no vés a saber, igual no és tan fort mentalment i això t'afecta. És un cúmul de situacions que es donen per assolir aquests anys que ell porta a l'èlit, no? A part de la qualitat que té ell física, hi ha una qualitat mental per poder estar on està i aguantar aquest tipus de pressió que sembla senzill però no ho és. Llavors, doncs, s'ha d'ajuntar molts petits detalls i ell en aquest cas els té tots. M'he sentit molt estimat, jo he tingut molta sort, vull dir, he caigut en una família de 10 punts, és que és així, vull dir, les coses com siguin. Hi ha gent que no té aquesta sort de l'entorn familiar
bo i no pot tenir aquesta base, i és més fàcil de distreure's. Amb les noies, discoteques, ja viu sol, jo tenia el control del meu pare, sobretot, la meva mare també, però el meu pare tenia una persona que ha viscut tot això, que ha tingut l'experiència, que ha estat a cavall de primera divisió, segona, tercera, que sap el que és cuidar-se, ser professional, per mi ha sigut fonamental. Ell és el primer que em deia, que hi ha partit demà, aviam què fem avui, saps? O a les 10 aquí, cuidado, que s'ha de menjar, has de dinar, les hores, descansar. Tot això ens ho ha inculcat ell. Sí, la mama a les noies i tot plegat, tot plegat. La meva mare també és molt futbolera i és una persona molt cabal i s'anticipa la jugada, és molt intuïtiva i sap ben bé el que em pot arribar a distreure, m'entens? I s'anticipa. I a part, l'experiència que té ell a nivell futbolero. La dupla ideal. La gente con la que te rodeas a la hora de crecer es una pieza básica. Yo creo que en ese sentido Xavi lo tiene. El fet de que el pare l'acompanyi, de que la mare el vingui a veure els partits, de que els germans estiguin un pendent d'ells, amb ell el reconforta i el dona també més seguretat amb si mateix. Tenir un entorn equilibrat que sempre et faci tenir els peus a terra és bàsic. Jo crec que aquesta integració del jugador i del seu ambient familiar amb l'equip i amb la seva professió jo crec que ha estat una de les claus del seu èxit. Escolta'm, s'ha d'aixecar la mà. Vots a favor d'anar al Milan. Aixeca. Vots a favor d'anar al Milan. Tu, Ariadna, no? No. Tu, Xavi, tampoc, i la mare tampoc. Per tant, es va empatar, jo ho veig claríssim. Es va empatar, però l'Ariadna i jo tenim més personalitat. I la teva mare? I la teva mare? La meva mare la que més. Era l'època que no hi havia euros, que eren llires, no? La llira estava molt devaluada i només hi havia 0, 0, 0, 0. No és un tema. No, perdona. La situació era, no estem parlant d'econòmica, l'econòmica era brutal, deixem del sentit, o sigui, era un club que apostava per ell molt, estàvem aquí, estàvem parlant amb el tema del Pep, que ell pretenia sobre, no tenia un jugador per sobre de competència, tenia un símbol, que a més li hagués costat, però molt. I a més de que hi ha un club que et vol, que aposta per tu. A més, clar, jo quan m'ho diuen aquesta oferta, jo li pregunto, aviam, no estem parlant del tema econòmic, a mi m'interessa també el tema esportiu del Xavi. I el primer que em fa, el Galliani, el primer que em fa, em treu un paper així, m'agafa un paper i em diu, oiga, ¿usted se cree que venimos a buscar un jugador que vamos a pagarle 850 milions de pessetes que pagaven, o sigui, que estaven disposats a la clàusula, i 4 anys a 250 milions nets per temporada, casa, 4 xatxes, 200 bitllets d'avió, a venir aquí, quan el Xavi estava cobrant aquí 40 milions de pessetes bruts, tens la possibilitat d'anar a Itàlia, d'anar a jugar, de ser titular, d'anar allà com un crac, amb aspecte esportiu, i amb el tema econòmic, 40 milions de pessetes brut te representen 20 en aquell moment. I li donaven 200, i saps què va dir? I ell va dir que no. La veritat és que tot encaixava. El tema econòmic, l'esportiu i la situació d'aquí, Can Barça, que era molt complicada per mi, per la meva situació, com estava el Pep, i estava tot l'equip, que hi havia un engranatge que ja l'equip estava fet. I havia de durar 3 o 4 anys més, com va durar. I llavors jo estava aquí en un segon pla. Però mira, va ser així. La meva mare es va posar molt... Jo vaig pensar que això ara anava molt bé recte i que es podia tombar.